Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Prenguen nota en la seva agenda el pròxim diumenge, dia 27, la carrera Hop Run. Un objectiu molt, molt clar és arreplegar diners, que és el finançament per a continuar millorar la investigació al voltant del càncer de mama. Gandia torna a ser escenari i ens encanta d'aquesta solidaritat que va més enllà. No només l'escenari de Gandia, com és per ací, per primera línia, que serà el recorregut d'aquesta cursa solidària a favor per a la investigació del càncer de mama, sinó que n'hi ha més opcions per a participar, per a formar part. Tota aquesta informació la tenen les persones que m'acompanyen. Anem a conèixer aquesta cita, l'objectiu, com s'organitza, com participar, que és allò important, i també la entitat, els professionals que estan darrere d'aquesta iniciativa. Ell és de Gandia. Vam parlar amb ell en aquest directe de la cursa de la Run Càncer en la plaça del Prado, el doctor Quino Gavilà. Quino, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Un plaer tornar a parlar d'iniciatives per a recaptar fons per a la investigació, que és fonamental. Ara ens ho dirà. Clar, en parlar de la lluita contra el càncer, en parlar de Gandia, no podia faltar la delegada ací en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Ganes que arribi aquest dia, no? Una nova iniciativa. Efectivament, ara... gràcies per anar de la mà. Així és. És infermera, ella sap molt bé el que és patir el càncer de mama, està en tractament. Gràcies, Garrido, gràcies. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Estàs bé actualment? Sí, estic bé. Estic en tractament hormonal ja de forma preventiva i molt bé. Ara parlem de la teva experiència i que animes també a la gent, perquè tu més que ningú saps el que és important, l'investigar per a treballar i tractar aquest càncer de mama. Hop Run, de què estem parlant? Qui m'ho conta? Qui no? Com sorgís aquesta idea? Bueno, al final estem parlant del càncer més freqüent en la dona. També apareix en l'home, de forma molt menys infreqüent, però també hi ha càncer de mama al baró. El càncer de mama, com dia, és el tumor més freqüent en la dona, però el bo és que normalment el diagnostiquem sempre en una situació curable o potencialment curable. De 10 casos, diguem que 9, gràcies a les campanyes de prevenció, gràcies a les mamografies, el diagnostiquem en una situació localitzada, al pit o al pit i a l'axila. El que passa és que d'aquests 9 casos van haver un parell que poden en el temps evolucionar a un càncer de mama metastàtic. Què vol dir això? Que el tumor a través de la sang se va a altres òrganos. Del pit se pot anar a l'os, al fetge, als pulmons. Quan diagnostiquem aquesta malaltia,
és una situació que és difícilment curable. Jo ja no diria incurable, perquè tenim ja casos, ho estàvem parlant abans en Maribel i en Gràcia, ja tenim casos que es poden cronificar, i el nostre objectiu en aquesta situació és curar més i millor. Quin és el problema? Que el càncer de mama no és una malaltia única. Tenim que conèixer-la molt millor i l'única forma de conèixer-la és analitzant les alteracions genètiques que té aquest càncer. Per analitzar aquesta genètica necessitem uns tests que a dia d'avui pues, molt d'ells no estan en la cartera de serveis de la salut pública i el pacient se'l té que pagar i estem parlant de tests que poden estar rondant els 3.000 euros. En aquesta idea nosaltres fa ja un parell d'anys vam tindre la idea de l'estudi HOPE, que va ser per primera volta un estudi que estava liderat per la pacient o per el pacient. I ahir vam seqüenciar el tumor a 600 pacients. I aquests recursos se'ns han acabat. Clar, perquè estem multiplicant 600 per 6.000, perquè fem dos tests. I aquests diners s'han acabat. I vam tindre una idea del HOPE Run, que era fer una cursa solidària amb dos objectius. Un objectiu d'educació, perquè aquesta idea d'investigació sempre s'associa a investigació i el ratolí de laboratori que el pacient diu esto es lo que valen, sí. Es investigar y traure profit de mi. No, o sea, la investigació és l'única manera d'avançar en medicina i en este cas en oncologia. I nosaltres vam tindre la idea de hem gravat una sèrie de vídeos, una atleta nacional com és Núria Picas i jo, sí. Informant o parlant de quins són els passos d'un assaig clínic. I per altra banda està la forma de recaudar fons amb una cursa que té una variant virtual, com has dit tu molt bé, en el que la gent se registra en una pàgina web, i a caminar o a córrer i descarregar els seus quilòmetres i conforme van descarregar els seus quilòmetres van obrint 7 etapes i cada etapa té un vídeo en el que expliquem diguem, aquesta investigació. El projecte va començar el dia del càncer de mama metastàsic, que era el dia 13 d'octubre, sí. I tenim en l'equador d'aquest projecte, que acabarà en desembre, pues a Gandia tenim la cursa presencial, que és, com dius tu molt bé, el dia 27 de novembre. Així és. Una cursa virtual del 13 d'octubre al 13 de desembre, 6 etapes durant aquests 3 mesos. En cada etapa s'aprofita per aprofundir en el que és la investigació, el que és la malaltia. Carrera presencial 27 de novembre. Com ens podem inscriure? Veiem ahir, tens, Maribel, sí, ese dorsal que recorda la data, 27 de l'11. Com podem? Pues demà ja tenim esta setmana, sí, els dorsals, que estaran en farmàcies i estaran en col·legis i en la nostra sede. Farmàcies, col·legis de Gandia. I la sede, la nostra seu. Així és. Com està anant la cosa? Confieu que una vegada més Gandia i la comarca, perquè sí, això s'estén a tot el territori comarcal, tornarà a demostrar la seva solidaritat? Gandia solidària. I sí, més, ell és un oncòleg que és de Gandia i damunt molt buigut. I nosaltres anem de la mà, o sigui, que hem d'apoyar i anime a tota la gent, encara que no pugui vindre o no estigui així, a comprar el dorsal. La pàgina web on està tota la informació d'un poc la introducció que s'acabes de fer, Quino, i també la manera que baix de tota aquesta web s'indica quants quilòmetres hi ha, quants diners recaptats hi ha en aquest moment. Aquesta web és? Aquesta web és molt senzilla. El projecte es diu HOPE Run. Punt, Solti, que és el grup d'investigació, HOPE. Perfecte, ahí està, aquesta formació. Després hi ha un correu electrònic que també és fonamental. Tenim un correu electrònic també que si algú volguera fer una donació de major quantitat per tot el tema logístic, pues, hi ha un contacte directe i ja t'he dit, des d'empreses o donacions de més quantitat, vamos, donem totes les facilitats. Pues de ben segur, perquè així en Gandia també, a través de Càritas Gandia, ja que s'ha celebrat fa poquet la segona edició, Empreses con Corazón, que són empreses i entitats que estan, ho sabeu molt bé, no? Les animem a que participin. Ahí estem. Apareix en pantalla, hopran@gruposolti.org. Aquest és el mail al qual es poden realitzar contactar per a fer aquest tipus de donacions. Gràcia,
Supose que importantíssim el, quan una persona, una dona, com el teu cas, càncer de mama, dic dona per allò del percentatge, sí. Quan una persona està afectada pel càncer de mama, el sentir-se atesa, atesa en el sentit de la malaltia i atesa des del punt personal. En tots els aspectes. El rebre ixe arropament a nivell tant professional com humà i a tots els nivells, a nivell com a pacient, a nivell de associacions que estan per a ajudar-te, com és el cas de Maribel i l'Associació sí. del Càncer a Gandia, o inclús a nivell de València o a nivell nacional, perquè estan en tots els nivells i tens opcions, formacions a nivell virtual, tens atenció psicològica, tens molts aspectes. I també a nivell professional de trobar-te persones com Quino que t'acompanyen durant tot el procés, t'escolten, te transmeten confiança. No hi ha, o sigui, per supost és un gran professional, però en el sentit humà això ajuda molt a afrontar la malaltia. Sí. Bueno, tens a les mans hoja de inscripció en la carrera solidària Hopran. Mira, després al final cadascú demanaré que animeu a la gent, però ahí està, la càmera és tota per a tu. Per si queda algun dubte alguna de les persones que s'estan veient, que vaja, que participe, no? Anima. Per supost que participen, que com han comentat, hi ha tres maneres de participar, pot ser la cursa virtual en etapes, pot ser la cursa en persona, que estan, les inscripcions estan en farmàcies i en la pàgina web, i també pot ser dorsal zero, que pots no participar en la carrera, però sí aportar un granet d'arena. Així és. Com dieu en la web, ese dorsal zero és participar des del cor, no? Sí. Que això obriu la possibilitat de participar a la gent. Sí, a veure, al final això no podem oblidar que el projecte és un projecte nacional i va vindre gent, bueno, jo treballo a València, van a vindre pacients d'allí de València. Ja t'has encarregat de conseguir-ho. Van a vindre companys d'altres províncies i el que volíem fer és que al final tenim la informàtica i les webs, però hi ha gent que no sap com, vol ajudar i no sap registrar-se. Sí. I gràcies a Maribel, a la Graciela, a l'associació, pues van tindre la brillant idea de per què no siguen Gandia com és, algunes farmàcies, alguns col·legis, alguns punts, a la mateixa associació, ser algo tan senzill com anar presencialment, li anotem les dades personals, fa la donació allí en persona i no hi ha eixa, entre cometes, complexitat que podia ser per alguna gent el clavar-se en una web i registrar-se. Per a nosaltres és algo senzill, però al final el que volem és que vinga molta gent el dia 27 i de qualsevol perfil, xiquets, corredors, no famílies, corredors. Nosaltres sempre diguem que el càncer és de la família. Efectivament. I el que volem és que facin deport, vida familiar i damunt solidària. Així és. Per això insistis tant en els col·legis, per a que sàpien que tenen que ajudar a famílies que estan passant. La veritat és que jo crec que no us deixo, quan tenim alguna iniciativa, no us deixo cap raconet que no s'assabente del que teniu entre mans, i això és important, no difondre. Per això nosaltres volem contribuir un poc en la nostra mesura a aquesta difusió. És molt important el que està fent. Entonces és molt important que la gent sàpiga que n'hi ha investigadors que estan donant el seu temps per a que n'hi hagin famílies que les mares i els homes que també pateixen tinguin solució a l'enfermetat. Així és. Ara parlarem d'aquesta carrera, d'aquesta cursa solidària a Gandia, que passarà per ser molt prou d'on estem, en primera línia de platja. Però, doctor Quino, en quin punt es troba? Perquè, bueno, ja no només anava a preguntar en quin punt es troba la investigació, sí, després parlarem d'aquesta vessant humana, no?, d'aquest projecte que hi ha, que sí, investigar, però estem molt en compte al pacient. Però, primer, en quin punt es troba aquesta investigació del càncer de mama? A veure, al final la idea principal és que intentem curar més i millor. Què vol dir això? És que intentem evitar
la quimioterapia en la manera del posible y sueles donarla en aquellas situaciones donde realmente el paciente la necesita. Intentem evitar cirugías agresivas, sueles en aquellos casos en los que es necesaria. Intentem evitar la duración de la radioterapia, sigan muchas semanas, concentrarla en días en aquellos casos que es necesario. Y esa sería una vessante. La otra vessante es con el que dijimos al principio, conocer en profundidad el cáncer. Abans solo sabíamos que había un tipo de cáncer de mama. Y ese cáncer de mama ya lo dividimos ya en cuatro tipos diferentes. Y ahora estos cuatro tipos ya son capaces de dividirlos en subgrupos cada volta más xucutius, que si habláramos de 100 pacientes, pues cada grupo sería de 2-3 pacientes. Y ese es el secreto, que busquemos grupets de pacientes en alteraciones muy concretas, pero que tenemos un fármaco dirigit contra esa alteración concreta. Y esa es una de las formas también de avanzar. Y posiblemente la tercera vessant, que gracias a Uva Bore, es que fem un tractament personalitzat. Què vol dir això? Que cada cas el tractem un grup d'experts de forma individual. És a dir, si algú li tenim que donar abans d'una cirurgia per a poder conservar el pit un tractament, ho decidim en un comitè. I això és la forma d'avançar en oncologia i fer bé les coses. Per exemple, nosaltres a l'hospital se juntem dos voltes a la setmana i tota la gent nova que ve a l'hospital en un diagnòstic de càncer de mama, l'analitzem tots els doctors que tractem el càncer, i no sols els doctors, allà està l'equip de psicologia, estan els fisioterapeutes, està el biòleg molecular, o sigui, se juntem 20 persones i analitzem cas per cas, pensant en la millor opció per a cada pacient. Jo no sé, escoltant, se m'ocorria, jo no sé, és més... Són més els moments, parlant en general, els moments de satisfacció perquè es dona una passa més, o són més els moments de ràbia per no tindre finançament per poder avançar? Que pregunta més bona. Sí. A veure, òbviament predomina el primer, no? O sea, ser metge és una passada i ser oncòleg, i de càncer de mama ni te conte. Però és de veres que n'hi has... sobretot el tema de la investigació i l'accés a fàrmacs. L'accés a fàrmacs a nivell nacional és un problema serio que s'està intentant millorar, però n'hi ha un decalatge entre que sabem que un fàrmac és efectiu per als pacients o els pacients i el podem usar en la consulta, que pot ser superior a l'any i mig. Sí. Normalment un medicament, que és el que passa? Que nosaltres fem un assaig clínic, demostrem que el fàrmac és millor respecte al que tenim a dia d'avui en la consulta, i aquest fàrmac s'avalua a nivell europeu, s'aprova en una indicació, en una situació, i després hem d'aprovar-lo a Espanya. Entre que s'aprova en Europa i s'aprova en Espanya, ahí n'hi ha un decalatge important, i això és el que entre tots hem de millorar. Perquè ahir el càncer va avançant. Efectivament. Efectivament. N'hi ha fàrmacs a dia d'avui, n'hi ha un parell de fàrmacs que s'acaben d'aprovar fa un parell de setmanes que són revolucionaris. Estem parlant de possiblement el millor tractament contra el càncer de mama que ha aparegut, i gràcies a que, per exemple, nosaltres a l'hospital érem sols 5 hospitals a nivell nacional que teníem accés a aquest fàrmac, doncs el podíem usar, però n'hi havia a 3 hospitals, a 3 pacients que no tenien accés al fàrmac, i ha passat un any i mig sense poder accedir a ell. Sí. Bueno, una vegada més, està a les nostres mans, evidentment, no cobrir el finançament que es necessitaria, però sí apoyar aquest finançament de la investigació del càncer de mama en esta ocasió. 27 de novembre, pròxim diumenge, a les 10:30, arranca esta Hop Run, així en primera línia, són 5 quilòmetres, i si ja des del punt del Club Nàutic va per primera línia, torna al Club Nàutic, són 5 quilòmetres. De forma tranquil·la, no hi ha que anar agobiant-se ni ofegant-se corrents. Es tracta de vindre, de participar. Qui no puga, dorsal 0. Tota la informació, posen en el buscador d'internet Hop Run Gandia, i allà està tota la informació. Ese correu electrònic també és important per a fer aquesta donació des d'una empresa, una entitat a títol personal. Doncs moltíssimes gràcies. Hem d'estar ahí, no? Hem de participar. Vull que sigues gràcia, tu de nou. Que no falten a la cita. Per supost. Jo només convidar-vos que vos sumeu al repte, i que és superimportant, no només per al càncer de mama,
perquè al cap i a la fi totes les investigacions es poden a lo millor extrapolar a nivell sanitari si hi ha possibilitat de que el que s'obtinga ara es puga extrapolar a altres malalties o a altres càncers i ajudar moltes vides el dia de demà i que al final això siga un susto per a tots i ja està, que es quede en un susto. Una enfermedad crònica. Així és, arribar a ese adjectiu de crònic, no? que s'arribi a ese moment. Bueno, anem fent camí i en la mesura que puguem sempre contribuirem a aquestes causes. Moltíssimes gràcies, Quino, Maribel, gràcies per acompanyar-nos. Enhorabuena una vegada més per esta iniciativa. Per cert, en esta darrera edició dels Premis Grupo Radio Gandia que lliura esta casa, ese Premi Solidaritat a aquestes delegacions en la comarca que representen a tot el teixit de l'Associació Espanyola contra el Càncer, i és un luxe tindre-vos i donar-vos veu en totes aquestes iniciatives. També se m'ha oblidat dir que anem de la mà de l'Ajuntament i de l'Hospital de Dia de Gandia. Efectivament. I l'Hospital ha dit que hi estaran també. O sigui, que diu, porteu-nos dorsals, que tranquils que es tindran tots els que faran falta. Hospital de Dia, Ajuntament de Gandia, que no podria ser d'altra manera, donar-vos suport. Pròxim dia, diumenge 27 de novembre, Hop Run. Entren en la web i ahí tenen tota la informació i participar, que és important. Moltes gràcies. Ens veiem diumenge, a ser molt prop. Moltíssimes gràcies. Fins una pròxima. Posem ja el punt final. Espero que hagin pres bona nota. Si tenen algun dubte, ja saben, el buscador de Google, Hop Run Gandia, OP Amache Run, s'escriu així, Gandia. Ho posen en el buscador i tenen tota la informació. Esperem que una vegada més demostren la seva solidaritat. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.